Hola, què tal, com esteu? Benvinguts una setmana més a Íntim, el programa on coneixem a gent coneguda, però des de dins. Com és la seva personalitat, com viuen, com respiren, què els fa ser feliços, què els fa por, una mica tot això. I avui aquest programa estarà molt barrejat amb la música, perquè ens acompanya la Laura Andrés, que és pianista i compositora. La pianista i compositora Laura Andrés va néixer a Sabadell, tot i que ara viu a Barcelona. Li apassiona ballar i ha estat professora durant molts anys. El 2016 va fer un canvi vital molt important. Primer va actuar amb Shakira a Miami, tot un xoc per a ella. I després, amb Operación Triunfo, on va entrar com a professora i coach, va aconseguir la fama. Afirma convençuda que de vegades el piano parla per ella i de vegades l'ajuda a parlar. És, explica, una relació bonica i equilibrada. Ha estat pianista a l'Institut del Teatre amb la companyia de Goll de Gom, amb La Cubana, i no ha parat. El 2021 va treure el seu primer disc, Blanc. Diu que tots, al llarg de la vida, inclosa ella, hem tingut algun moment en blanc, que ens hem sentit espantats, perduts o il·lusionats. Això és el que reflecteix aquest primer treball. Ara està preparant un nou disc, Kintsugi, que sortirà a la tardor. El 16 de febrer traurà una cançó nova, al març una altra, i així anirà desgranant aquest disc a poc fins a la tardor. També ha estat pianista amb la Bet, amb qui està preparant un projecte que es diu Natural Women, un disc de cançons de dones versionades per dues dones i per a tothom. El dia 8 de març en trauran la primera cançó. Avui, a l'Íntim, coneixem més de prop la Laura Andrés, que diu que a la vida i a la música ha fet 11 mudances, ha après a estimar-se i ha tingut amors preciosos. Laura, no sé si t'has vist reflectida en aquest... Ostres, quina presentació! Estic a punt d'aplaudir! Que bonic! Gràcies! Ets una apassionada de la música, això és el primer que podem dir. Sí, això sí. Soc una apassionada de la música. De fet, és el meu modus vivendi, vull dir que... Des de sempre? Des de petita. Es veu que quan era molt petita, els meus pares expliquen que em posava davant de la televisió i em posava com a ballar, no? Ja de petita, i per casualitat em van apuntar música i ja sembla ser que ja tenia això, no? Ja apuntaves maneres. Sí, exacte. Vas començar amb el piano des de l'inici o primer vas començar amb altres instruments? Vaig començar fent com música i moviment, ballant, no? Entre cometes, fent música així d'una manera molt moderna per l'època. I després, sí, amb 6 anys ja em vaig posar amb el piano. Vaig tocar altres instruments, vaig tocar la flauta, la guitarra, el violoncel, quan era adolescent, allò, el baix, la bateria una mica, no? Aquestes coses que es proven, però em vaig quedar amb el piano, sí, sí. I el piano des d'aleshores ha format part absoluta de la teva vida. Sí, sí, de maneres diferents, perquè també és cert que quan vaig estudiar, com que la carrera és molt dura, perquè realment la carrera de piano són moltes hores i acabes com et diria, una mica tarat, entre cometes, entenc, eh? O sigui, com obsessionat per coses que realment després no són tan importants, no? Però clar, vas a un nivell molt alt d'exigència tècnica, sobretot, i musical, i aleshores, quan acabes, tens ganes de baixar la tapa i dir, mira, no vull tocar mai més, no? Hi ha una mica aquest sentiment, i aleshores, sempre he tingut el piano present a la meva vida, però sí que és cert que ara estic tocant més que mai. La Laura diu que aquesta afició per la música no li ve de família, perquè a la seva família doncs, no hi havia ningú que toqués cap instrument, però sí que tens records, he llegit en alguna entrevista, sí, del teu pare cantant al cotxe. Sí, bueno, al meu pare li agrada molt la música, és melòman, i quan érem petits, jo me'n recordo que anàvem al cotxe, amb el cotxe que portava un Peugeot molt vell, i posava allò, els casets aquests del Karajan i coses d'aquestes, i anava conduint i anava dirigint, no? Jo tinc la imatge des del seient de darrere del cotxe de veure'l i això, no? Vull dir que sí, sí, li ha agradat molt. Llavors, quan es va jubilar, va cantar els cors de Sarsuela de Sabadell, després, bueno, sempre ha fet teatre també, bueno, qualsevol ocasió que té per posar-se a fer d'artista, li surt, no? O sigui, que la part artística sí que et ve de família. Jo crec que ve d'aquí, però diguem que el meu pare no s'hi va poder dedicar mai perquè, clar, ell treballava en el ram del textil i no... Mai va poder fer una carrera artística, però jo crec que si hagués pogut, l'hauria fet. L'hauria fet. Sí. Laura, hi ha una cosa molt bonica que dius a la teva presentació, que és que el piano, i ho hem sentit també en aquest vídeo que t'hem preparat, que és que el piano parla per tu i de vegades tu fas parlar el piano, no? Clar. Saps què passa? Que jo parlo molt, i parlo molt ràpid, i de vegades vaig una mica speed per la vida, vaig molt ràpid, pa, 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 i de vegades sóc una mica frontal quan parlo, no? Sembla que no és la meva intenció, però de vegades sembla que pugui exigir les coses quan no és així, però és perquè la meva pròpia rapidesa, no? Què passa? Que
el que a mi em passa, i crec que li passa a tothom, és que amb les paraules sempre tenim malentesos. No? Quan parlem per WhatsApp, quan escrius un correu, no volia dir això, volia dir no sé què, o fins i tot parlant en directe. Sí. En canvi, la música no hi ha error. Amb la música, ja està, parles i allò que surt és una cosa que és de veritat i l'altre ho rep i li arriba on li arriba. No? Doncs Laura, sí. Per situar-nos bé en aquesta entrevista i perquè tots vosaltres us situem, escoltem com parla la Laura amb el piano amb el tema Tempus Fugit. Curiosa, Laura, aquesta combinació en aquest videoclip entre el piano, tot i que toques de pressa, i aquesta agilització del tiem al teu voltant. Exacte, sí, sí, és que era una mica, amb aquest tema, era una mica... A mi el que em passa amb la meva música és que, el que et deia, no? Jo vaig molt ràpid i en canvi, per exemple, aquest disc, el Blanc, és un disc que és molt lent en general i aquesta cançó seria com la més ràpida. Tot i així, és una cançó que té molt espai, no? Vull dir que, tot i que va ràpid, però no et dona una sensació de tampoc de... No? Però sí que és cert que és com jo estar en aquesta bombolla quan tot el món, no, va a tota castanya, que és la sensació que tinc moltes vegades, no? De que tot va molt ràpid i necessito aquest espai de vegades, no? de tancar-te la bombolla i dir, vale, deixa que les coses passin i mira, anar fluint. Sí, és sí. Ben bé la sensació que dona aquest videoclip, perquè sí. Tu realment tens aquesta impressió que el temps passa massa de pressa? Sí, sí. I jo crec que com més gran em faig, més ràpid em passa el temps. No sé si és una cosa... Vull dir, que ens passa a tots, ens passa, això. Que ens passa a tots, sí, sí. I els meus pares també m'ho diuen, i la meva mare m'ho diu moltes vegades. Diu, mira, diu que jo, clar, ells són grans i estan jubilats, però ho diuen, és que ens passen els dies volant, no? I és una cosa molt, molt estranya, aquesta percepció del temps. Sí. Tu vas néixer, i ho has dit abans, vas néixer a Sabadell, sí. El teu pare has explicat que era del tèxtil, que és una sí. Professió típica de Sabadell, sí. Però dius que has fet 11 mudances i has viscut sí. En francès. Sí. Sí, perquè tot i que allò, quan era jove així, sempre pensava a mi els canvis no m'agraden, bueno, jo era com molt tranqui, no sé què m'ha passat, però alguna cosa m'ha passat. Però vaig començar amb el primer trasllat que vaig fer a París, quan vaig acabar d'estudiar el superior, diríem, a Barcelona. Me'n vaig anar a París a estudiar, llavors vaig tornar i després ja va ser un no parar. Vaig començar per Tossa de Mar, he viscut molts anys a la zona del Gironès i l'Empordà i així, de fet els meus pares ara viuen a Palamós, i vaig viure per allà, vaig viure a Girona també, vaig marxar a Ginebra, a Suïssa, és a dir que sí, sí, he viscut en francès. Has viscut en francès. Sí. I has tocat aquests llocs? Sí, he tocat sobretot a París, he tocat... I a Ginebra també he tocat, sí. Què té de màgic, què té d'especial la música perquè t'hagi enamorat tant? I especialment el piano. Ja, yeah. Això és que és molt difícil aquesta pregunta, eh? Perquè, no ho sé, és una cosa molt estranya, perquè és com d'alguna manera és com un superpoder, no ho sé, és com una cosa que és com que tens un llenguatge més, no? Tens el català, tens el castellà, tens els idiomes que pots anar aprenent, i després tens un llenguatge que no saps on va, però que ostres, que pots connectar amb les persones d'una manera increïble, que no ho aconsegueixes parlant moltes vegades, o almenys jo no ho aconsegueixo, no? Els que us dediqueu a això sí, però clar, jo no tinc aquesta capacitat, i amb la música sí. I llavors, clar, et trobes reaccions molt honestes i molt emotives quan vas a tocar i la gent t'agraeix, no? Gràcies per aquesta estona, gràcies per tal... O gent que la confortes, gent que està passant una mala època i la confortes, gent que li dones el subidón per fer, no sé, una cosa que vol fer a la vida. És que és increïble el poder de la música. I llavors, clar, dominar aquest llenguatge
no sé, és molt bonic, és molt xulo. Més enllà dels concerts i d'aquestes reaccions que sí. provoca la teva música, quan et sentim tocar el piano, fa servir la música com a llenguatge a la teva vida personal? Sí, la faig servir. De vegades, aviam, per exemple, algunes vegades quan haig de felicitar algú, allò d'algun aniversari o alguna cosa, envio un àudio i em poso a tocar i toco qualsevol parida, no? O millor una cançó que no sé què, la toco i l'acabo transformant en l'aniversari feliç, no? Coses d'aquestes. He fet cançons per gent, també, per, no sé, per persones que han sigut importants per mi. Has enamorat algú amb una cançó que hagis fet? Ostres, això no ho sé. Ah, vés a saber. Això encara no ho sé. No ho sé. Expressament no, però no ho sabem, no? Exacte. Queda per veure. Laura, la Laura Andrés ha estat durant molts anys també professora de música, suposo que professora de piano, sí. que sí. ha omplert una bona part de la teva vida. Totalment, i l'omple encara, eh? Vull dir, jo sí. sóc... Una part de mi em defineix com a... Sobretot com a transmissora, això que comentàvem, el poder de la música de transmetre. I suposo que jo sóc una persona apassionada, llavors poder apassionar les persones, per, ja sigui per venir a un concert o per aprendre a tocar, em sembla màgic. Llavors, tinc molts alumnes, també d'arreu, sobretot d'arreu de Catalunya, que és on més he treballat, però també he treballat a l'estranger, però una de les coses que em diuen els alumnes que em vaig trobant ara ja, no? que ja són grans i tal, i em diuen... És que no he tingut una profe com tu, no perquè jo sigui la top màster de la tècnica o de... No, no, però és per la... com pel cor que poso, perquè m'ho prenc com una cosa, com si fos un concert, no? Em prenc l'ensenyament de la música, com que a mi m'apassiona, i m'apassiona veure evolucionar les persones, que veus que no saben res i de cop i volta són capaces de fer la seva pròpia música, a mi això és que em flipa. M'imagino que la gent a la que tu li dones classe hi ha gent que vol fer música, no? La majoria, o sigui, tinc un bon grapat d'alumnes que s'hi han acabat dedicant. I, sí, sí. Clar, hi ha una de les grans crítiques que hi ha a l'ensenyament normal, sí. a l'ensenyament obligatori, no? la primària, sí. la secundària, és que hi ha l'assignatura de música que és obligatòria, però que sempre s'ha dit que en la immensa majoria de casos, no vol dir en tots, sí. la gent que s'hi dedica no és gent que visqui la música amb aquesta passió. No? Llavors, realment la música, Laura, hauria de ser molt més important en l'ensenyament obligatori. Totalment. Sí, amb això, amb el tema de l'ensenyament, diguem, reglat obligatori, jo crec que tenim un problema amb les arts en general, eh? Ja no és només la música, sinó que és el dibuix i tot això. Està considerat com una Maria, no? Sí, allò que diem aquelles literatures, sí, sí. Ja està, no? I realment, ostres, els grecs i els romans ja ho tenien clar, que això formava la gent, no? Que això formava les persones i l'esperit humà i crític, i que et dotava d'humanitat i de sensibilitat. Llavors, no sé, això ho hem aparcat i valorem altres coses, que jo no dic que no siguin importants, però crec que sí, que seria molt important que les persones que es posen a fer de profes amb escoles i amb instituts i amb d'això, que siguin apassionats sobretot de transmetre. N'hi ha molts, també. Hi ha molta gent que realment, jo tinc amics que es dediquen a això i que són com això, que viuen perquè es donen molt als seus alumnes. Clar, és una tasca molt, molt forta i potser no prou reconeguda i, per exemple, els països nòrdics ens donen mil voltes, a Ginebra mateix, per exemple, les escoles normals, diríem, de règim normal, tenen sales enormes on poder fer música i moviment d'una manera ja com inclosa dins del règim d'estudis. Clar, hi ha molta feina per fer en aquest sentit. Clar, perquè pel que dius, interpreto que la música pels nens i pels adolescents és bàsica per despertar aquesta sensibilitat que de vegades es perd. Sí. Això que diem ara, els nens necessiten educació ciutadana, doncs sí. aquesta seria una bona manera també d'introduir-los en aquests aspectes. És que la música la pots treballar de moltes maneres i sobretot a nivell social i a nivell per, no sé, per anar a tocar allò, aquella fibra, no? I fer sortir emocions, vull dir, fins i tot amb coses de musicoteràpia, pots treballar coses de coordinació, pots treballar coses d'elasticitat, de creativitat, no? corporal, pots fer-la servir per dibuixar, pots fer-la servir per concentrar... És que té mil aplicacions, vull dir que sí. es pot treballar la música des de molts... Fins i tot diuen que va molt bé per les matemàtiques. Exacte, és que està molt, molt relacionat. Música i matemàtica són una mica la mateixa cosa, des de punts de vista diferents, però hi ha molta matemàtica en la música i suposo que en la matemàtica també hi deu haver música, no sé. No sé si us heu fixat en el vídeo d'introducció, però hem vist que el moment vital del seu canvi més important de la Laura Andrés va ser l'any 2016, que va actuar amb Shakira a Miami,
que ella diu que va ser tot un xoc per a ella, però no sé com vas arribar a aquesta actuació. Si ens en pots fer 5 cèntims. I tant. Per ubicar-nos. Bueno, aquelles coses de la vida, que la vida de vegades és meravellosa i no en som conscients, no? Vull dir, de vegades estem en la nostra rutina i tots són problemes, però de vegades ens arriben coses que són com petites perles, llums, i ja està, i passen, no? A mi em va passar, jo vivia pel Gironès, vivia molt feliç, estava al Conservatori de Girona molt feliç, però no sé, dins meu vaig tenir com una pulsió de dir, me'n vull anar a Barcelona que em passin coses. Aquesta va ser la meva frase. Llavors vaig venir a Barcelona i van començar a passar coses, vaig anar a treballar amb la Cubana, amb De Goll de Gom, tot això, i bueno, vaig entrar a treballar en una escola que em van dir que em pagarien un sou i resulta que al final no, que el sou que em pagaven era molt poc. Llavors vaig haver de buscar la vida perquè no arribava a pagar el lloguer. Vull dir, aquesta és imagina, no? Un problema enorme. No puc pagar el lloguer, ok, me'n vaig a buscar-me feina. Vaig anar a petar en una escola privada d'elit, diríem, de Barcelona, i allà vaig entrar de profe de música d'infantil, no? Que també feien la música així en moviment i així. Total, jo a la llista miro i veia que anàvem els nens petits, 4 anys, i tothom, hola Milan, adéu Milan, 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 per aquí, per allà. Jo, Milan, Milan, qui és el Milan? Total, miro la llista i posava Milan Piqué Mebarak, que era el fill de la Shakira. Llavors, allà a l'escola jo estava sempre assajant, hi havia com el conserge, i al costat una sala on hi feien piano. I clar, jo estava estudiant perquè estava al teatre, justament. I venia la Shakira, que venia al matí, amb xandall, una cua de xandall, els dos nens, una a cada banda, i es quedaven allà, hi havia un vidre, es quedaven allà mirant, no? I ja està. I clar, jo, doncs entreu, no? I clar, van entrar i ella doncs, va voler que fes classes als seus fills. Després em demanava cançons, allò, a tocar el Baby Shark, aquestes coses de nens, no? Entrava allà, es posava a cantar. I un bon dia li vaig, vam començar també això, a parlar de cançons, i li vaig tocar una cançó seva, que es diu No, que és una balada, i de cop es va posar a cantar al meu costat. I va ser allò que dius, un moment, o sigui, estic, no? Com desubicada, diu, un moment, univers, hola, què està passant? Tinc la Shakira amb Xandall cantant al meu costat, aquí, estupendament, no? I, com molt increïble. Gràcies, gràcies, va marxar i ja està. I llavors aquell mateix diumenge, que jo estava fent funció amb De Goll de Gom, em va arribar un missatge al mòbil, a la mitja part el vaig veure, i posava d'un assistent seva que si podia anar a gravar, si podia anar a casa seva. A l'estudi, dic, què estudi? I diu, el de casa, dic, què casa, no? Clar. I em van donar una adreça d'allà, vaig anar-hi i hi havia la Shakira allà. I així va ser, em va demanar que ella tenia una cançó, que era pel seu fill, justament, i que li havien fet dos productors i no li havien trobat la manera. I que ella volia que aquesta cançó fos a piano i veu i que havia pensat en mi. I res, vam estar allà amb un teclat provant i li va encantar i així es va quedar en el disc. Laura, mentre xerraves anàvem veient imatges de quan estaves tocant amb la Shakira, sí. Que realment impacta perquè se us veu allò al mateix nivell, absolutament. I a més a més ella, vull dir, el dia que vaig anar a l'estudi a gravar, és que estava asseguda en un sofà amb les cames creuades menjant-se una sopa. Aquí tens imatges de l'actuació. Clar, la veus aquí? Sí. Sí, i a més a més em va fer una presentació molt bonica. Clar, amb l'escenografia també et devia impactar molt, no? Perquè... No, molt, molt bèstia. I clar, de cop et diuen, no, vienes a Miami. I com? No? Què ets a fer? Tot va ser, imagina la meva família, no? Però clar, tot això jo m'ho vaig prendre com una alegria. No vaig pensar que tingués més transcendència que això. No? Clar. I després, el 2007, va arribar per la Laura Andrés Operación Triunfo, on va entrar com a professora i coach i que et va comportar la fama de la televisió. Exacte. Sí, però també, com que també va ser una cosa que... Clar, quan vaig fer la presentació amb la Shakira, que la vam fer a Miami i a Barcelona, al Convent dels Àngels, jo crec que allà la presentació... Clar, jo no sé massa com va, però les presentacions aquestes venen totes les grans d'això, que Universal, que si Sony, que si no sé qui, que si tal, que si Jazz Music... Pam. Llavors allà hi havia el Tinet. Clar, jo no ho sabia, això m'ho va dir després. Ell ja em va veure tocar amb la Shakira. I llavors... em va voler contactar i em van escriure un correu, et volem conèixer, vaig anar a Jazz Music i em van dir, doncs et volem a l'equip d'OT, i jo, doncs vale. Clar, perquè a part de música, i ara ho estem veient perfectament tots els que estem veient aquesta entrevista, ets una gran comunicadora, perquè xerres molt bé, amb fluïdesa, és veritat. Perquè hi ha músics que de vegades parlen tocant o cantant, però que després a l'hora d'entrevistar-los, t'ho dic perquè n'hem entrevistat molts, de vegades els hi costa, no? En canvi, tu tens totes les facetes per ser una artista, a part de dalt dels escenaris, televisiva també. Això no tant. Jo, per exemple, a OT, és cert que, gràcies, però jo a OT, clar, em tallava molt perquè realment, clar, és bueno com vosaltres, quan sou, vosaltres que sou animals de televisió i sabeu, no, esteu tan tranquils, jo és que, clar, a mi em costa una mica més, sobretot el 2017, que clar, per mi era tot nou,
i era tot molt estrany, no? Però sí, jo em vaig quedar una miqueta més, com més a segon pla, perquè sí. Diguem que la meva feina era, els nanos passaven pel Manu, passaven per la profe de cant, llavors venien a mi i jo els hi passava les cançons, diríem. I no, va ser una experiència brutal, també. M'agradaria recordar a Josep Maria, el nostre realitzador, alguna imatge de la Laura fent de profe d'OT. Suposo que les tenim preparades. Yo me llamo Laura, soy profesora de música y pianista y aquí en la Academia de Operación Triunfo voy a ser coach vocal. Esto. ¡Sí! ¡Quiero eso! ¿Dónde está? ¿Es este? Sí, pues es este. Mare meva. A partir d'aquí vas notar molt canvi la teva vida? Mira, la veritat és que... Ai, quina il·lusió, ara quan ho he vist. Fa molta il·lusió. La veritat és que va ser... Clar, per mi ha sigut el gran canvi, a nivell sobretot de donar-me a conèixer, no?, en el món. Però la meva vida no va canviar excessivament, diguem, el meu dia a dia. Vull dir, jo seguia sent, vaig entrar a l'Institut del Teatre, seguia sent pianista i profe a l'Institut del Teatre, seguia després al Conservatori de Granollers, vull dir, vaig seguir la meva vida normal, però clar, quan hi havia programa era, op, tot es para el món i estic a tele, no? Sí que és cert que el 2017, que va ser l'any del primer OT per mi, no? Clar, jo anava pel carrer i sobretot els adolescents i nens petits em coneixien. Clar. De vegades allò al metro, no? Una nena, Laura! I clar, era com, ostres, que fort. Clar. Sí, m'impactava una mica. Sí. I com vivies la il·lusió d'aquests nois i noies que anaven a un programa buscant que els hi canviés la vida totalment? Clar. Mira, el 2017 t'he de dir que, o sigui, jo ho vaig patir, perquè, clar, com et diria, o sigui, patia, jo, en fi, em vaig fer res a plorar el 2017, increïble, sí. O sigui, me'n recordo, sobretot va sortir un concursant que es deia Raül, que no sé, em va agafar un drama perquè pensava que no es mereixia marxar i pensava, Déu meu, per què? No, vull dir, cada un que marxava em feia una pena immensa i realment després em vaig donar compte que no, que era el millor que els hi podia passar, clar. Sortir i fer la seva carrera, no? Tenir temps de planificar-ho tot bé i vull dir que no era cap greuge marxar del programa, però el primer any era com un drama tota l'estona. Sí, sí. I també va ser testimoni excepcional d'aquesta entrada a Eurovisió, no?, de la Maya i l'Alfred i de la seva història d'amor, que va donar tant que parlar. Mare meva, això va ser sonat, però estàvem tots com enamorats de la història. Sí. Al final era com tot plegat, no?, perquè ells eren molt macos allà dins i bueno, clar, i tant de bo hagués durat, però no hi... Sí. Amor és així. I el tema aquest de que aquest tipus de gent que està en un concurs, que canta molt bé, perquè realment s'han descobert talents impressionants a diferents talent shows, no? Sí. Però que acabin a Eurovisió, tu això ho veies o és massa responsabilitat per a uns nois tan joves que acaben de començar? Jo crec que és massa responsabilitat, vull dir, a nivell personal. Sí. El que passa és que, clar, això ja són acords d'aquests que... Clar, bueno, ja a part és que és una promoció brutal. Clar, que si Televisió Espanyola, que si no sé què, que hi ha una sèrie d'interessos allà que desconeixem, que es mouen i que és normal que hi siguin i bueno, és un catalitzador cap al programa, no? Però bueno, el primer any hi van anar, però després el segon any, per exemple, hi va haver una concursant, l'Alba Reche, i ella es va posicionar i va dir que ella no hi anava, o sigui, pam, no? Vull dir que també els joves d'avui en dia ja no són tan vens allò, saps, que com abans, no? Que dèiem sí amén a tot, ara no, i tenen informació, estan sobreinformats i diuen i decideixen, no? També. Sí. Tu ets seguidora d'Eurovisió? Perquè ara últimament aquests dies n'hem viscut polèmica. Ja, la veritat és que amb això de Benidorm, mira, t'he de dir la veritat, em van trucar per anar a acompanyar a la Pastora Soler. Havia d'anar a fer, però al final era playback, jo tenia un concert i vaig dir, mira, no em va bé, no pot ser. Ja. Però no, he estat el cas per això, per informatius i així, però he estat bastant desconnectada. T'he de dir que jo m'informo, quan arriba a Eurovisió, m'informo per estar al dia, però no sóc una gran seguidora. No ets d'aquelles que es reuneix amb els amics i va... No. Però no, encara no. Hi ha gent que ho fa, això, eh? Sí, sí, sí. Força. I és xulo, eh? Vull dir que és molt... Trobo que és molt bonic que passi això, però no ho faig. És més, els últims Eurovisions he estat a la ràdio, fent com una tertúlia en directe, llavors per això m'he hagut d'informar també. Clar. Sí, sí. Laura, de seguida continuem parlant amb tu, perquè sembla que no, però portem ja mitja hora parlant. Tornem en 2 minuts i mig, no marxeu, que continuem amb la Laura Andrés a l'Íntim.
Continuem a l'Íntim amb la pianista i compositora Laura Andrés, que ens està explicant una mica com ha anat evolucionant la seva vida, com la música l'ha impactat a la seva vida i com l'ha marcat. I també ens ha anat dient al llarg de l'entrevista, doncs, per exemple, que ha estat pianista doncs, a l'Institut del Teatre, ha estat amb la companyia de Goll de Gom, amb la Cubana, i no ha parat mai. No sé si haguessis d'escollir de totes aquestes facetes, amb quin lloc et quedaries, o és impossible això? És impossible. És impossible perquè justament crec que sóc una persona que m'agrada com la varietat. Perquè de cada cosa que fas, aprens. Sempre hi ha coses que vas aprenent, no? I, clar, treballar amb la Cubana i veure'ls treballar és una cosa increïble. Després treballar amb de Goll, que al Fossat està tocant en directe durant l'obra, és una altra cosa brutal. Treballar amb ballarins i haver-te d'adaptar cada moment, també. Vull dir que cada cosa et dona... No sé, a mi em dona alegria de viure. Sí. Ets de les que penses que el millor encara està sempre per arribar? Crec que sí. Sí? Sí. Sí, sí, ara tinc aquesta pulsió. Suposo perquè venim del que venim, eh? I ja. Crec que ho necessito per viure. Que necessito Clar. Com aquesta alegria de dir, segur que vindrà una cosa meravellosa, perquè no pot ser, no? Si no... Home, una cosa meravellosa que vas fer ja l'any passat sí. és treure el teu primer disc, que sí. el tenim aquí, sí. doncs que va ser Blanc, que ella sí. havia actuat amb molta gent, però definitivament va dir, escolta, ara és el meu moment, vaig a treure un disc, fins sí. i tot va fer... Doncs aquest piano book, que sí. és totes les partitures d'aquest Blanc, que el defineixes molt bé, perquè tu dius que tots a la vida hem tingut algun moment que ens hem quedat en blanc i que especialment després de la pandèmia estàvem sí. en blanc i necessitàvem agafar i respirar, no? Explica'ns una mica això. Sí, sí. Això va ser, el disc aquest també va ser una bogeria d'aquestes postpandèmica, que dic jo, no? que tots ens ha donat alguna... Hi ha gent que ha donat per fer jardineria, altres per escriure, altres per anar a les muntanyes, vull dir... I a mi, això, un amic em va dir, un bon amic em va dir, escolta, per què no fas un disc? Tu que sempre improvises, perquè jo sempre improviso. I vaig dir, bueno, va, ni que sigui per fer un... Faré un pen per regalar a la família. La cosa va començar així. Però clar, quan poses amor i tantes hores en una cosa... la vols mimar, i, bueno, va, doncs faig un disc, bueno, va, faig un disseny. I vaig començar així i li vaig posar Blanc justament per això, perquè per mi era, aquí sí que era una pantalla en blanc, una cosa que no havia fet mai, no sabia ni com anava, no sabia ni què havia de fer, no? Per gravar un disc, com es fa? He d'anar a un estudi, vale, sí, després què faig amb això? On ho he de portar? No sabia res, llavors era blanc absolutament. I penso que està bé, quan tenim aquests blancazos a la vida, doncs agafar-los d'una manera creativa. Doncs aquesta creativitat, en aquell moment, la Laura l'explicava així. Soy Laura Andrés, soy pianista, compositora. He hecho un disco que se llama Blanc y este disco es un disco que nace fruto del gran fundido en negro del que venimos. No sé, alguna cosa dentro, en las entrañas, se ha movido y me ha venido ganas pues, de hacer un disco. Voy como muy rápido, ¿no? Soy rápida de mente, soy un poco de mente también y todo es como que todo me pasa muy rápido. Entonces, la música que hago es una música que me cura. Me cura de esta rapidez, ¿no? Y me conecta con lo esencial, que al final es pues, estar presentes y hacer lo que nos hace más felices en cada momento. Que parece que se nos escapa el tiempo, ¿no? Y no. Y es mentira, es lo que el mundo nos hace creer, pero al final el tiempo es nuestro y en nuestra mano está ver a qué lo dedicamos. ¿No? Està molt bé perquè dius, sembla que se nos escapa el tiempo i en aquell moment se sent la música que s'accelera. Que va cada vegada més ràpid. Sí, realment ho expliques de meravella. I ara el que m'agradaria, és ja que hem vist com ho presentava, és escoltar una mica d'aquest blanc. No importa el temps que passi, tu i jo ens retrobarem. Thank you.
Aquí t'hem vist amb diferents instruments, no? Sí. Amb aquest conjunt tan harmoniós. Sí, és que ja et dic, vaig fer les composicions de piano i després, clar, jo sóc una enamorada del violoncel, de fet jo el tocava i la meva gran frustració és no tocar-lo perquè s'ha d'estudiar i com que no estudiava, doncs no. I llavors em va sortir una melodia molt bonica i que pels xelistes també és molt, molt bonica de tocar, tots m'han dit, i vaig posar el violoncel, després a una altra peça que es diu Nocturna que hem vist hi ha un contrabaix, i també em venia molt de gust perquè buscava una profunditat així d'una peça com de nit a la muntanya. I després hi ha un hang, que és un instrument que també és molt hipnòtic, no? Que és com una closca de tortuga metàl·lica que té un so com d'això de meditació. Sí, jo aquesta no l'havia vist mai. Quan vaig veure el vídeo buscant el material vaig dir, ostres, aquesta no l'havia vist. És un instrument com molt hipnòtic i que això, no? Que sobretot es fa servir per això, per ambients més meditatius, música d'aquesta com chill i no sé què, però trobava que combinava molt bé amb el piano i amb, no sé, això, no? I jo sóc així, pa, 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 i la meva música és vull dir que em cura. I no sé si us heu fixat, però, i li he preguntat per assegurar-me, perquè m'ho semblava, però no estava segura, dic, Laura, tu toques descalça. Sí, toco descalça. Toco descalça quan puc, o sigui, quan toco el meu programa, per exemple, m'agrada molt tocar descalça, quan toco en els meus concerts, diríem. És un tema de connexió amb tot, amb el terra, amb l'instrument, amb la sensibilitat que tens amb el peu i també perquè és que això el dia que vam fer la presentació amb la xelista ho vam provar. Es va calçar i va tocar el violoncel. Clar, el violoncel el tens apoyat, recolzat sobre el cos, llavors és una vibració directa. Anava calçada, va tocar, es va descalçar, va tocar i vaig dir, és que no hi ha color, o sigui, és increïble com canvia el so. Clar, amb un piano, evidentment, no, és aquesta, no hi ha tanta diferència, potser, però si més no, la sensació que jo tinc és molt més orgànica. Sí, perquè és com si a tu la música t'omple. Exacte. De dalt a baix, no? Estic connectada amb tot, amb l'instrument, amb el terra, i saps què em passa també? Una altra cosa és que sóc bastant cafre per trobar sabates, per tocar, perquè a més em costa molt tocar amb talons. Clar, quan estàs tocant el piano, tocar amb bambes, què vols que et digui, no queda... Bueno, pots tocar amb bambes, no? Però un repertori així tan elegant... No, queda més elegant descalç que amb bambes, tens raó. Clar, i llavors una sabata de taló, el problema és que, clar, tens el peu així, no? Recolzat sobre el pedal, llavors tens el taló aquí i vas fent així, vull dir, no tens estabilitat. Sí. I mira, estava una mica cansada, dic, saps què? Com que és el meu projecte, el faré com em doni la gana i clar. Aquest és una mica el... No, però trobo que li dona també un toc de personalitat. I de naturalitat, que al final és el que també reivindico en aquests concerts, no? Que faig una... La música és molt propera al públic, però el que jo explico també. Intento sempre acostar-me molt a la gent i fer que no hi hagi aquesta barrera entre l'escenari i el públic. Per tu és molt important el feedback, no?, que et dona la gent. Sí, l'energia, perquè clar, tu dones, però el retorn també hi és. Sí. I t'has trobat en algun públic difícil que diguis, ostres, aquí no he connectat, no ho he aconseguit? No, tocant el meu disc, no. És cert que tocant altres repertoris, que també ho faig, toco tributs d'altres autors, vaig anar a tocar a Hamburg, per exemple, i clar, estàs acostumat, no sé, a Sevilla, Madrid, no sé què, no? I de cop me'n vaig a Hamburg i clar, ostres, vull dir, demanaves a la gent que cantés o que d'això, i no, la resposta, clar, és una altra. Molt més freda, no? És més freda, llavors m'ho van dir, no, és que estan superemocionats, bueno, clar, em va venir el noi, que increïble, no? L'encarregat d'allà, oh, meravellós, la gent ha sortit molt contenta, i jo li deia, doncs, clar, jo no ho he vist, no? Clar, exacte. Perquè realment és un tema de caràcter o de això, no? de cada lloc, diguem, la seva emoció va més per dins. Però sí, no, difícil no, però diferent. Sí. La Laura Andrés ara està preparant un nou disc, que es diu Kintsugi, que sortirà a la tardor. Sí. Tot i així, el 16 de febrer treus una cançó nova, al març en tornes a treure una altra, i així a poc a poc vas desgranant i descobrint aquest Kintsugi, no? Sí. I a més, és aquest Kintsugi, que no sé si encara haig de verificar si es diu Kintsugi o Kintsugi, vaig molt perduda, jo crec que és Kintsugi. És una tècnica japonesa de la ceràmica, que quan es trenca un gerro, diguem que els japonesos el reparen amb una pasta feta amb or. I de cop aquell gerro, que ja tenia un X valor, no? De cop en té molt més perquè es converteix en una peça única. I clar, això... a nivell personal i humà, té molt a veure amb nosaltres també, no? Clar. Que tots venim també d'aquesta trencadissa i ens hem de reparar, però ho hem de fer amb aquest or i amb aquest amor. Llavors, el disc també va una mica per aquí. És un disc una miqueta més canyero, en general, no és tan plàcid com el blanc, no? Que el blanc era més una cosa més així. Les cançons són una mica més ràpides i més a buscar una mica més d'atenció amb les emocions. Per exemple, aquesta que surt el 16 de febrer,
és una cançó que es diu Butterflies i té a veure amb l'enamorament, amb enamorar-nos de la vida, quan t'enamores d'una persona, quan hi ha alguna cosa que et fa molta il·lusió, no? Aquelles coses que dius, que et fan com aquella cosa dintre, no? Aquella emoció. Sí. Doncs... Les papallones a l'estómac. Exacte, no? doncs això, aquesta és la que surt ara al febrer. Tu en tens moltes vegades papallones a l'estómac? Sí, de vegades per bé, de vegades per mal, perquè faig moltes coses, però sí, intento buscar-les. Crec que sí, molta gent del meu voltant m'ho diu, és que estàs últimament com molt intensa, no? Necessito com aquesta intensitat a la vida. Uh-huh. I puc estar intensament en calma, però llavors és aquella calma de calma total, o alegria, però alegria total. És com, vaig a buscar una mica els extrems, és cert. Hi ha una cosa molt bonica que has explicat, que és aquesta tècnica, no, dels japonesos de reparar les coses amb mort, que estan trencades, i has dit que tots ens trenquem i ens hem de recomposar. Tu has tingut algun moment difícil a la vida, sí, que semblava que es trenqués tot, sí, i t'has recomposat i n'has sortit més forta. Sí, totalment. En tinc molts, diríem, com qualsevol persona que viure porta això, no? Porta aquestes trencadisses i llavors t'aixeques. De vegades són trencadisses sentimentals, de vegades són... poden ser econòmiques, vull dir, tot és una trencadissa. La més forta per mi és quan està en risc la vida, evidentment. No? I en el meu cas això va succeir. Jo vaig passar un linfoma, un càncer, amb 24, 25 anys, diríem, i a més estava estudiant a París. I m'ho van trobar per casualitat, perquè vaig tornar a casa per casualitat i vaig anar al metge per casualitat, i per casualitat hi havia hora pel meu metge, i per casualitat tot. No? Llavors, casualitat, causalitat, àngel de la guarda, el que sigui. El cas és que m'ho van detectar i em vaig curar, vaig estar un any fent quimioteràpia, radioteràpia, i me'n vaig sortir. I llavors, clar, això, vulguis o no, encara que tornes a la roda, és inevitable, tornes, perquè vaig sortir d'allà, que tot era, clar, amb 25 anys, 26, no? que el cos no és el teu, perquè el cos, clar, vull dir, entre la quimio, els medicaments i tot, estava totalment diferent, no? El cabell, no tenia cabell, no tens celles, vull dir, hi ha una... un no reconeixement amb tu mateix, i clar, és, ostres, no? Donar la volta a això porta temps, perquè quan et diuen ja estàs curada és quan estàs pitjor, no? Quan estàs per terra. Llavors et diuen, va, ja estàs curat, i tu dius, no, ara no, i t'agafa por. No? Jo vaig passar por durant un temps. Però després, clar, et connectes amb la vida, et connectes amb... Tot t'emociona, una flor, veure la família, tot és emocionant. Després tornes a la roda, però sempre hi ha això. Això sempre ho tinc present. I llavors això, per això soc molt sensible també quan de vegades m'escriu gent per Instagram que estan passant processos d'aquests, o m'escriuen i em diuen que la meva música els agrada i jo els contesto. Ara, per exemple, tinc pendent convidar a un noi que l'han operat d'una operació de mèdula i s'està recuperant, i ja li he dit que quan estic recuperat té entrades per venir-me a veure. Vull dir que, bueno, aquesta cosa sempre hi és. Sí, si us recordeu, els que sou seguidors d'aquest programa, ara m'ha fet pensar la Laura amb la Mireia Pintó, que és una mezzosoprana manresana molt bona, no sé si la coneixes, i ella va passar també un càncer, ho va passar molt malament, sí. I ella ens deia que a partir de llavors, ella va passar una mica més gran, deia, a partir de llavors vius la vida d'una manera diferent, perquè et dones compte que la vida és molt efímera. Sí, que tot passa, que estem preocupats, jo mateixa, jo estic preocupada per coses que després, quan paro, dic, a veure, un moment, no? Perquè és que realment, després d'allò, qualsevol cosa és superable, no? Havent passat per allà. És més, al cap dels anys, vaig ballant, allò, fent una presentació per una cosa que feia de música i moviment, em van estirar un braç i em va sortir un trombo. I llavors se'm va inflar el braç i això. I els metges es van espantar, i per curar-se amb salut em van dir, podria ser que s'amagués un segon càncer aquí darrere, no? I jo, en aquell moment, t'ho juro que vaig pensar, no ho aguantaré, no podré, o sigui, jo no puc amb una altra cosa com aquesta, no? Perquè sí, vaig connectar ràpidament, sobretot és el procés de la malaltia, o sigui, ja no és el càncer, és el tractament, no? El que et matxaca, o sigui, el que matxaca més és la quimio, que setmana a setmana tu vas dient, sí, sí, hi ha un moment que dius, no puc més, però vinga, vinga, no? I una setmana que et poses malalt i no te la poden posar perquè estàs encostipat, no? I això, tot això et fa patir molt. També vaig perdre una persona pel camí, em vaig trobar amb un company, un senyor gran, que també estava malalt, i ell es va morir, jo no. Llavors aquí es barreja moltes coses. Quan em van dir que podia haver un segon càncer, jo vaig dir, no podré. I suposo que no hi era, que el dia que m'ho van dir, estava a la Cubana assajant, vaig sortir i em van trucar i em van dir, no tens res, em vaig tirar a terra, a l'Hospitalet. Estava tot brut, que no t'ho pots imaginar. Però em vaig tirar a terra, així, estirada, com si estigués al mig del mar,
en plan, estic viva i no em passa res, no? Vull dir, va, realment és duríssim, és una cosa que no li desitjo a ningú i que crec que no l'hauria de passar a ningú, però que, bueno, que al final demostra que l'ésser humà és fort i que, sobretot si tens motius per viure, jo en el meu cas, la meva família, la gent, no? Els meus germans, la gent que m'estimo, van estar molt per mi. És molt important l'acompanyament sempre, sí. I ja no només en casos difícils, sinó també en els moments d'èxit. Sí. Hi ha qui diu, ostres, per què vull èxit si no tinc amb qui compartir-lo, no? També? Sí, sí, perquè realment a mi m'està passant, a veure, el meu èxit, és, jo sempre dic, sempre em defineixo com una mindundi, entre cometes, vull dir que, però la gent diu, però què el mindundi si estàs fent això i això i això, però clar, no sóc conscient, però sí que és cert que com més coses fas i més amunt estàs, més amunt, no sé què vol dir amunt, però més en aquest d'això, més sol et sents, perquè al final, clar, no, per exemple, no tens els horaris de la gent, clar. Vas sempre contracorrent. Quan la gent té festa, tu treballes. No saben mai on ets. On estàs? Vull dir, ja perden el l'oremus. Llavors, tenir gent a prop que t'estabilitzi, no? Que t'aterri. És molt important, això. Sí, sí, això també ens ho han dit bastants artistes que han passat per aquest programa. Ens diuen, necessites tenir com unes arrels que encara que les tinguis una mica llunyanes, sàpigues que les tens i pots tornar sempre. Sí. Sí, sí, això és cert. Això és important. A part d'això, no sé si és veritat o no, però a les teves xarxes socials m'ha semblat que eres bastant esportista. Sí, sí, sí. De fet, em va donar fort això també amb la pandèmia, allò que dèiem, no? Sí. Les neules que ens han agafat amb la pandèmia. Doncs, bueno, comencem. Una va ser aquesta. Vaig començar a fer esport perquè, clar, a mi em va agafar la pandèmia, ja m'he traslladat, però vivia just a Barcelona, en un pis que tenia un balcó egipci, que dic jo, d'aquests, saps, aquests sí. balcons que hi caps així, de perfil, i prou, clar. Vaig tenir la sort que el veí de dalt em deixava pujar al seu terrat i allà, vinga, saltar corda, vinga, no sé què. Llavors em va agafar una falera brutal per la muntanya i és una cosa que ara, per exemple, intento i em costa molt posar perquè vaig molt de bòlit últimament. Però sí, sí que és cert que també ho faig servir per curar-me, perquè m'ajuda. Sí. T'ajuda també una mica a estabilitzar-te. Sí. M'ha agradat perquè a la fitxa tècnica del seu blog, que us el recomano, que mireu Laura Andrés, perquè és fantàstic, o sigui, és dels millors que he vist, perquè està molt ben pensat, no? I ella diu que el teu pes és oscil·lant entre la lluna i la xocolata. Clar, clar. Claríssim. La lluna ens afecta, no? I de vegades la lluna, això ens afecta, ens fa com estar més nerviosos o més tensos o més d'això, o les hormones, no? Tot es mou i llavors tens més tendència a menjar o menjar menys o menjar més, bueno, per això ho dic, no? I llavors la xocolata, perquè m'encanta la xocolata, soc addicta a la xocolata. Et preocupa molt la imatge, Laura? No em preocupa molt la imatge, però sí que és cert que jo em sento bé amb un pes i d'una manera. Llavors, si em passo per dalt o per baix, no em veig bé. No? També és veritat que, clar, no tinc 20 anys, però tampoc em preocupo excessivament de fer rituals de bellesa, però bueno, sí que m'agrada veure'm bé. Sí. I a part és que, clar, estàs de cara al públic i vulguis que no, doncs també has de donar... Clar, has de donar una certa imatge. El que sí que reivindico, i també una mica en la línia del disc nou aquest també, no? Amb el que ens sugi, que és reivindicar que els cossos són preciosos a qualsevol edat i de qualsevol manera, no? Que tenim aquest estàndard de bellesa de nenes de 20 anys que dius, bueno, sí, és preciosa, però bueno, és que, no sé, la meva mare, que en té 80, també és meravellosa i les arrugues que té són de riure, no? Sí, exacte. I les mans que té són perquè ens ha cuidat i ens ha acariciat mil vegades. Doncs tot això també reivindico la bellesa de cada moment. Clar, sí. Això és evident. Mira, em fa gràcia perquè diu, el meu pes depèn de la xocolata i la lluna. I la mateixa contraposició, encara més exagerada, diu que no suporta les olives i les injustícies. Sí, sí, és com una definició d'aquelles així, no? Una mica random. És cert, això de les olives, m'encanta l'oli, menjo fins i tot olivada, però les olives les he tastat diverses vegades i no hi ha manera, no m'entren. La història familiar diu que la meva mare, embarassada de 8 mesos, se'n va anar de vacances a Andalusia, allò, ole, tu, amb un cotxe que, bueno, que a més es va trencar la suspensió al viatge, bueno, t'ho pots imaginar, no? Aquella època, allò, amb les finestres baixades, amb tres nens al darrere, perquè jo som quatre germans i tenia tres fills ja que es barallaven entre el cotxe, imagina't el d'allò, i es veu que allà es van inflar d'olives. I llavors sembla ser que... Les vas avorrir. Que jo les vaig avorrir. Sí. I les injustícies, quin tipus d'injustícies? En general, les injustícies, sobretot amb les persones, per exemple, no sé, el drama dels immigrants, no?, que tenim ara mateix, totes aquestes coses
em posen frenètica. Em posa frenètica injustícies com, per exemple, l'altre dia t'explicaré una cosa, que és, vaig anar a agafar un vol per anar a tocar i arribo a l'aeroport i hi havia un senyor gran plorant a davant d'informació que havia de fer un formulari, un QR per anar a Ginebra. I ningú l'ajudava. No, I això m'ha passat a cada vol. I jo, com una boja, perquè havia d'agafar el meu vol, jo intentant ajudar i cridant i dient-li de tot el d'allà. I em sap greu perquè li vaig fotre una bronca, no sé si li tocava o no, però vaig dir que ja n'hi ha prou. O sigui, cada vegada que volo em trobo amb això. Clar. Aquestes coses em treuen de polleguera. No? Aquestes injustícies amb la gent gran, amb la gent que ho necessita, sí. I amb els animals també. I dius que has après al llarg de la vida a estimar-te. Sí. Perquè eres una persona molt insegura, de petita. Sí, sóc, i sóc, eh? Sóc insegura. Moltes vegades encara necessito com l'aprovació familiar. Sempre demano opinions de tothom. Sóc balança, no sé, diuen que els balances som així. Però sí, també és veritat que tinc ascendent lleó i cada vegada més, no, ja vaig prenent decisions per mi mateix. Però fixa't, no, això de l'aprovació familiar és curiós, perquè jo moltes vegades, no sé si us passa a vosaltres, però jo moltes vegades he pensat, el dia que em faltin els pares, que espero que faltin molts anys, la meva vida la viuré diferent, perquè en el fons tu sempre estàs pendent, no, de què dirà, sí, la meva mare, què pensarà el meu pare, sí, estarà content, estarà trist, estarà orgullós. Exacte. És veritat o no? Això ens marca molt. Sí. És curiós, eh? Sí, sí. Jo ja et dic, jo encara ara, i clar, els meus pares els tinc a tope ara, t'ho pots, sí, imaginar, sí, sí, no? Estan encantats de la vida, però per mi és molt important. Clar. El que diuen ells, el que diuen els meus germans, no, la meva família més propera. Sí, sí, ho tinc com molt en compte. Sí. Molt bé. Doncs mira, ja que parlem dels pares, tenim un vídeo molt bonic reaccionant al teu disc dels teus pares. Esta canción se llama Tú. Tú es cada una de las personas de nuestra vida que en un momento, o a lo mejor muchos años, se convierten en pilares. Están ahí, siempre, inamovibles. Sabes que allí te puedes caer, puedes llamar, puedes ir en busca de un abrazo, puedes ir en busca de consuelo, en busca de risas, en busca de consejos, en busca de escucha. Emociona. Ara m'ha fet emocionar. Home, clar, és que emociona, m'està emocionant a mi. Oi. És que és molt bonic veure els teus pares tan emocionats, sí, sentint-te tu, no? I a més, és que ja veus el vídeo, que vaig anar a Palamós a veure'ls, és que això va ser postpandèmia també, que no ens veiem. Feia temps que no us veieu. Clar, llavors jo, allò PCRs amunt, PCRs avall, vaig anar-los a veure a Palamós, i que feia molt que no els veia, i els hi vaig anar a portar el disc. Clar que no s'ho esperaven. I vaig posar el mòbil a sobre la taula i aquest vídeo ha estat molts mesos intern, no? Els hi vaig passar amb ells i ja està. Però vaig decidir fer aquesta explicació de la cançó perquè també pensava la gent que sàpiga d'on ve, no? Clar. Aquesta cançó, perquè es diu Tu i tot això. I clar, quan els hi vaig donar, bueno, va ser... És que ja et dic, és el millor vídeo que faré mai, em sembla. Clar, sí. És que una cosa així és irrepetible. Mira el teu pare com t'abraces, que és una passada. No, és això passada. Va ser... Ja et dic, per mi, bueno, és que no ho puc veure, no m'ho puc mirar gaire perquè em passo a plorar. Va, per tornar-nos a alegrar, tot i que això és alegre, eh? Això és molt alegre. T'emociona, però és molt bonic. M'emociona perquè no els veig, perquè sí, vaig de bòlit, però, ja, però sí, sí. És molt bonic. És molt bonic. Doncs en la música, una de les coses que ha fet la Laura també és estar pianista amb la Bet, que també ho prové d'una Operació Triunfo, sí, en el seu dia, sí, amb qui està preparant un projecte que es diu Natural Women, un disc de cançons de dones, versionades per dues dones, però que està pensada per a tothom. Exacte. I precisament el dia 8 de març, sí, dia simbòlic, sí, doncs traieu aquesta primera cançó, no? Sí, exacte. Amb la Bet també, una cosa d'aquestes màgiques. Ens vam conèixer per casualitat, perquè vam anar a fer una cosa a Madrid juntes i així. Ens vam portar molt bé. Ella un dia em va demanar que anés a tocar amb ella al fax de TV3, perquè era el dia de la dona, i així va ser. Vam tocar, el primer cop que vam tocar juntes, vam tocar el Natural Woman, que la vam tocar juntes a TV3, i llavors a partir d'aquí ens vam portar tan bé que ja ella va voler que toqués amb el seu disc i bé, hem estat de gira tot l'any amb ella, no? Rient moltíssim amb ella i amb tota la banda, però ens hem portat molt bé. I aleshores, d'això, des d'aquell camerino, diguem, ja va sortir la idea de fer un disc juntes. Però no havíem trobat l'ocasió. Pandèmia, el seu disc, jo també amunt i avall, i no hi havia manera. Llavors, ara vam trobar l'ocasió de trobar-nos i definir un repertori, i hem triat cançons de dones. Ens ha quedat un disc bastant buit entero, tot s'ha de dir. Hi ha una mica de tot, però
Sobretot jo crec que el que hi ha és molta màgia, perquè és un disc molt cru, és un disc que no té molts artificis, no hi ha res. Hi ha alguna cosa afegida, hi ha algunes col·laboracions també, que són bastant potents, però és molt cru en el sentit que és la veu de la Bet i el meu piano, i res més, no hi ha grans artificis. Però serà més impactant llavors. És que clar, és que la veu de la Bet així, en cru, és que t'ho juro que és... La gent que ho ha sentit, no? El mateix, sí. La gent que ens han ajudat, bueno, ara l'estan mesclant i masteritzant i això, el retorn que tenim és aquest, no? Que és posar-lo i... Sí. Laura, ens queda un minut i mig i m'agradaria aprofitar-lo per demanar-te què és el que li demanes a la vida, què et queda per fer, què vols fer a partir d'ara, a part de tots aquests projectes professionals. Sí. Vull seguir tocant i m'agradaria poder-me relaxar una mica. Això és veritat, eh? Sí, m'agradaria com trobar una mica més d'estabilitat, perquè ara vaig una mica com una baldufa, i vull seguir com una baldufa, però des d'un centre. Jo crec que ho estic aconseguint, estoy en ello. Hi ha una cosa que dius també en la teva biografia, que sí. És que has tingut amors preciosos. Sí. També sí. Esperem que trobis un amor preciós. Sí, estamos en ello. Vale, això està molt bé. Dic per acabar amb optimisme. Eh? Això, i tant, optimisme. I tant. Que visca l'amor. Laura, Andrés, ha estat realment un plaer moltes conversar gràcies. Amb tu. M'ha agradat molt perquè hem vist totes les teves facetes, no? Des d'aquesta emoció amb els teus pares fins a aquest optimisme vital que portes, sí. Havem passat situacions francament molt dures. Sí. És a dir, que trobo que tu mateixa, en tu mateixa ets una lliçó de vida. Moltes i t'agraïm molt que ens hagis donat aquesta entrevista. Gràcies per convidar-me. Ha estat un plaer. A tots vosaltres crec que l'entrevista, aquesta conversa més que entrevista amb la Laura Andrés, pianista i compositora, us deu haver agradat molt, tant com a mi, perquè realment és una persona que val la pena conèixer. Jo la coneixia només d'haver vist tota la informació que havia buscat i d'alguna vegada que l'havia escoltat, però realment avui m'ha deixat boca badada amb les seves reflexions i trobo que val la pena conèixer-la. I val la pena estar atents doncs, a aquests discos nous que ens traurà tant a la Kintsugi com a aquestes cançons amb la Bet, que ja estic desitjant sentir-les. Moltíssimes gràcies per seguir-nos com sempre i fins la setmana que ve, que sigueu molt feliços. Adéu-siau. I ara farem això de Sabadell.